Pues yo encuentro que bien, porque hacen recordar dónde vives, fijarte dónde estás, las calles, para la memoria, para recordar a dónde estás. Utilitzar la realitat immersiva com una eina per fer aquests programes, el que representa sobretot és fer que siguin molt més divertits, que sigui quasi com un joc, que sigui un sortir de la residència o del centre de dia amb les mateixes parets, la mateixa gent, el mateix entorn, de cop poder viatjar al meu poble d'origen, per exemple, a través de l'Street View. Jo l'he vist fantàstic, molt maco. I com m'ha dit la Maria, m'ha recordat el meu marit, que va anar molts anys al mercat. Per al que ho rep és pràcticament com una sessió lúdica, com un entreteniment, però el programa Radible, que ens hem cuidat, sobretot amb l'equip de neuropsicologia del Consorci Sanitari de Terrassa, és que hi hagi un fi, hi hagi un objectiu terapèutic molt concret, que és aquest entrenament cognitiu i manteniment de les funcions cognitives d'aquestes persones. La sala de realitat immersiva aporta diversos beneficis per a la gent gran. En primer lloc estaria la part, diguéssim, que treballem bàsicament d'estimulació cognitiva i també tècniques de relaxació. Serien tots els beneficis que obtenim quan venim aquí a la sala de realitat immersiva, que seria el fet de que les persones grans puguin deambular, socialitzar amb altres persones que venen a fer l'activitat. Des que vinc aquí m'he obert molt i puc explicar coses de quan era joveneta i sensibilizo, i parlo amb un, parlo amb l'altre. Ajuda a millorar el que seria la seva autonomia i les activitats de la vida diària, en el sentit que, a banda de totes les activitats que fan, aquesta és una més que els hi permet treballar un envelliment el més saludable i actiu possible, i des d'aquesta perspectiva sí que crec que efectivament és una eina molt útil.